Avui que és dilluns de festes, a aquesta hora estaríem a la plaça, ja tindríem les barbacoes a punt, tindríem la taula amb els plats, amb la llonganissa, la torrada, la xistorra, la botifarra i la sardineta de castor. Com que això no pot ser, doncs les mestresses que cada any ens ajuden a fer l'allioli i a que tots hi poguéssim menjar, ens faran una demostració de com se fa l'allioli. La Conxita, la Mari Carmen, la Rosa Valle i la Paquita. Elles són les allioleres de cada any. Ara ens explicaran també com se fa. Estem pelant els anys per començar l'allioli. Ara els pelarem, els picarem, i posarem l'ou i acabar l'ou. I tirarem l'allioli. És sencer? No, no. La llema. La llema. Socorro. I es comença l'allioli. És veritat això de que si miren se nega? No. Si pot negar, se nega igual. També deien que no és un pare nostre. Antes de començar? Sempre se fa. Coses d'abans. Ha d'anar caient goteta a goteta, poc a poc. Poc a poc. Per començar, ha de menjar. Acabant de poc. El xurro. Com vols que surti millor, és quan se nega. Ara penseu que si estéssim allà, sentirien de fons, xiques, que no teniu allioli. I em contestaria, esperem. Ara no me resem que no sortiga una mica bé. No em trobareu el capuesto d'allioli com ginesta. No, un allioli boníssim. Que en marxa. Vols que te l'aguanti? Sí. No costa molt. I tant, no el ressuscitaràs, este. Espera, no La volia... maquineta, la No maquineta. volia un de negar? Claro, home, també. Quan també es nega. Que s'ha negat. Això es pot recuperar. Si s'ha negat, a poc se pot recuperar o ja has de fer alguna cosa. Sí, lo truco a la Conxita. Conxita, quan se nega l'allioli, I una miqueta de pa, unes gotes d'aigua. Sí, unes gotes d'aigua freda. Sí. Los trucos també s'han de saber. Ara que el bon cunyent el diu el truco bo, Ara jo, això dels ous, Jo el faig amb tot. Igual de la manera com senzill. Jo també, també fa. Ves, mira, no, que no n'hi tens gaire, Així. Veus? Com està més duret? Tot és joc de paciència, això. Claro. No faries tan de pressa. I allí s'estira. Dónde, Paquita? Tu fes aguantar. Jo aguanto. Tu aguanta. A veure, això què és millor? Quin oli és millor per a fer l'allioli? Oli d'oliva. Oli d'oliva verge, No, no, del nostre. Girassol, res, no? Per això és molestat, Ara miraré. No, mira. Mira que bon veus. Veus com se pren? Molt bé, ja n'hi ha prou, que ja ens separem el temps, Veus com te pren? Pegues. Que bonic que ha quedat. També. Unes artistes, estan fetes unes artistes. Voilà! Què us sembla aquest allioli? Ja podeu tindre la taula parada i tot a punt. Bon profit i bon esmorzar de Sant Martí. Ai, que l'any que ve puguem